Estem a sota d'una intervenció artística, que li diem el túnel, i allà més enllà en tenim una altra, que és la cabana. Llavors, aquestes intervencions estan en la línia de l'anart, que d'alguna manera el que es pretén és una revalorització de les formes i els materials. Vam començar de zero, vam començar pensant a on i què podríem fer, sempre amb el material, i vam acabar construint aquest projecte. Aquest projecte es fa conjuntament amb el Museu del Ter, amb el qual hi mantenim una aliança, que forma part del projecte Magnet. I, per tant, hem rebut l'assessorament del museu des del punt de vista de l'equip mediambiental i també doncs, des d'en Joan Ferrer. Vam anar al bosc del Gelabert, que és un bosc de ribera, i allà vam fer unes activitats per conèixer doncs, la flora i la fauna que habita en aquell espai. L'objectiu era doncs, de conèixer el salze, que és d'allà on prové el vímet, de conèixer l'incit. A partir d'aquí vam començar a treballar doncs, els dibuixos i esbossos que vam fer amb fibres vegetals. Es va fer doncs, una pèrgola, es va fer aquest túnel, es va fer la cabana i llavors es van fer objectes aïllats. Vam començar doncs, a fer els forats on replantàvem aquest vímet. Els forats tenen una fondària d'uns 50 centímetres. Els vam tenir plantats, els vam començar a doblegar per dalt per anar aconseguint aquestes formes. El projecte per nosaltres ha sigut una molt bona experiència i un tant familiar, ja que des d'aquest centre nosaltres treballem i enfoquem l'educació des d'un punt cooperatiu i amb treball en equip. Ens ha servit sobretot per fer cohesió de grup, ja que ens havíem d'ajudar els uns als altres per aconseguir aquest resultat i implicació, perquè havíem de treballar de la mateixa manera fins a aconseguir el projecte final. Tot i així ha sigut molt divertit. I hem après moltes coses. Jo crec que ha anat molt bé. Això també ho han de dir els alumnes i els mestres, però jo crec que va anar molt bé. Va haver-hi un bon ambient de treball, va haver-hi un bon ambient a l'hora d'haver-hi pluja d'idees. Jo crec que va ser un projecte que va funcionar molt bé.